volien fer fora i no podran. Forever! Per fi divendres, últim dia de gener. Ha costat molt acabar aquest mes. Ha sigut un mes molt mogut, sentències a favor, alguna en contra, judicis fàcils, judicis difícils, i ara el que ve, el mes de febrer, encara és més bo, perquè al gener ha entrat molta feina i això vol dir fer bullir l'olla. Llavors, temes de segona oportunitat. M'han entrat 4 els últims 15 dies, per tant, anem a cancel·lar molts de deutes. Temes de divorci també m'han entrat 2. La família fa temps que volia deixar de fer-ne, però em reclama. Clients que volen que els hi porti. Jo encantat perquè n'havia fet molta, m'agrada, però bé, no es pot fer tot. Llavors, faig només determinats casos. Si us interessa, doncs em contacteu i us diré si us ho puc portar i si no us ho derivo. Temes laborals, que en continuen sortint, tot i que no els faig tots, només faig uns determinats. I temes hereditaris, n'he tancat un de molt bo, n'he tancat un que feia temps que perseguia, i ara esperar a veure si entra alguna cosa més al mes de febrer. Però bueno, en fi, ha anat molt bé aquest mes, i sobretot ha anat bé perquè veus, aquí el meu xiringuito. He guanyat la demanda de desnonament, em volien fer fora, i no podran. Forever! Bé, adeu mes de gener, ja s'ha acabat. Aquí, amb la meva cerveseta sense alcohol, a la meva futura piscina. Aquí muntaré una piscineta. Era un safareig, això. Falta posar-hi aigua, però haurem de muntar una mica més ben parit. Ben parit,